Bueno, jo ja tenia una ja un moment de vostra disposició. Me demanà el torn de paraula, per favor. Vinga. Bueno, mira, si no veiem la primera victòria, des que ets entrenador de l'equip de... Sí. Bueno, un gust agre i dolç. Ja tenia molta il·lusió per aconseguir aquesta primera victòria. Sé que no m'ho servei per poder salvar la categoria. I aposta, bueno, no, tampoc no vull demostrar una alegria enorme, però si no vos vull dir mentides, si per de dins estic molt content d'haver aconseguit la primera victòria, perquè hem fet molta de feina per aconseguir-la i fins avui no ha arribat. Si t'he d'ar darrer fa més mal, t'he d'ar... Està en món, està en dullent, que està de per tots els costats. I jo crec que immerescudament moltes de coses, ja en tota la temporada ni ses prèvies ni després he xerrat de baixes, però perquè la gent entengui un poc el dia a dia lo complicat que és. Nosaltres avui teníem de baixa en Fèlix, en Forniés, en Zalaia, en Juan, en Ferroni, en Pablo, en Robert, en Armando, en Toni Ramon ha pogut entrar 15-20 minutets. La convocatòria tenien quatre juvenils, George, Ortega, Juanca, Juli, d'Ordes filial, Piera, Marco... És difícil i no per voluntat, aposta, ja quan t'he defensat els meus jugadors és perquè sé que feina n'estem fent en el màxim i la prova és que avui pues, la fàcil és relaxar-te, vol acabar i no, ho donant tot. És el millor moment per demanar disculpes a l'afició perquè no els han donat el que els mereixen, però no ha estat fàcil, eh? No ha estat fàcil. Ser de gràcies, ningú té nou baixes en aquestes altures, ni pràcticament en cap moment de la temporada. I nosaltres hem hagut de fer feina en circumstàncies complicades i els jugadors s'han trellat en el 100% i els que més s'han trellat és el lesionat, que no té ni un dia lliure, que nosaltres ara els donem dos dies i ells demà vendran i dimarts vendran. Però bueno, tal vegada moltíssima gent pensi que són excuses, ja no m'ha agradat mai, fins a dia d'avui no havia parlat d'aquest tema, però també vull pues, fer saber un poc la situació que hem tingut darrerament. Per jo no és expulsió, és una jugada perillosa, però per jo té la sort que tot el balon ha anat molt en terra, és una jugada perillosa de targeta groga i puc xerrar perquè m'ha plegat molt a prop i el meu punt de vista es xerveix, és una jugada perillosa, però no tot el rival, tot el balon. Però bueno, només faltaria mos queixar de Sarbi perquè no saps, contesten aquesta pregunta perquè la demanau. No, tampoc no he xerrat dels àrbits en cap moment i crec que fan una feina molt ben feta. Deies aquesta setmana que aquest partit que queden servia per veure futbolistes amb 15 efectius i de manera que compta per la temporada que té. Quina valoració fa? Bueno, faig una valoració molt gran de tots els que han participat i de la gent jove que avui han tingut dins el camp, pues, per Jan Ortega ha fet un gran partit. Manejar el centre del camp d'un equip a la primera ref no és fàcil i ella molt de moments l'ha manejat molt bé i en Pierre ha tingut la sort de fer un golaço, a la cert, no la sort, la cert i en Jorge un altre gol, o sigui, xerram de dos juvenils i un desfilial que han aportat i que estan demostrant que tenen fam per voler jugar amb el Baleares. Bueno, la direcció deportiva està fent feina, jo aporto la meva part de feina en aquest tema de la direcció deportiva, ells tenen la darrera paraula,
però m'agradaria comptar amb una sèrie de jugadors que si tenim enguany i sobretot m'agradaria pues, incorporar el màxim de jugadors mallorquins possible que ens puguin ajudar a formar una bona plantilla. I s'està fent feina amb això, ara molt prest, però s'està fent feina ja fa una temporada, la direcció deportiva està pues, ja analitzant temes, xerrant ja cada pit més concret d'assumptes de jugadors. Només, no? Gràcies. Gràcies.